A l'entrada per ponent al poble de Tragó s'hi intueix una imatge amb tons verds que de lluny queda integrada en l'entorn. El mural, creat per Lili Brick, es troba en una façana del centre cívic. L'obra, inspirada en el poema M'agrada ser a Tragó, de Josep Espunyes, uneix paisatge, natura, tradició, cultura i comunitat. A la part esquerra hi tenim el poble de Tragó amb una vista aèria, òbviament interpretat artísticament. A la part dreta hi tenim les caramelles de Tragó com tradicions del poble, la seva gent, no? Que el poble no són només les cases, sinó que hi ha la seva gent i la seva cultura és una cosa molt important. I la part central hi tenim una oreneta, símbol de vida, de primavera, i a més ja diferent perquè tot és amb tons verds, l'oreneta és un to amb tons completament acolorits i variats. La proposta és el primer pas per a crear el racó d'art. La iniciativa també inclou un relleu que evoca un dels símbols del poble, la barca de Tragó. L'embarcació permetia al veïnat travessar el riu Segre. Es tractava d'una barca estacada en una circa amb un rem posterior que feia de guia amb la corrent de l'aigua. El transport va funcionar fins al 1955, quan un aiguat se la va endur i amb la construcció del pantà ja no es va restituir. És un relleu, un baix relleu fet per l'artista solsoní Pau Reig, que és també l'artista que va fer la figura de bestiari que tenim al poble, l'esparrac, i nosaltres ens vam quedar molt encantats de com ens va fer el drac i per això li vam proposar que ens fes una obra artística que ressaltés algun tret característic del poble. Ell va venir aquí, es va fer una trobada amb la gent del poble, la gent va fer les seves propostes i a partir d'aquestes propostes ell ens va fer una idea. La proposta forma part del projecte Per a Mola, tot l'entorn és poesia, amb la idea que sigui extensiu a diferents nuclis del municipi. En aquest cas, les creacions s'han impulsat amb la complicitat de l'Associació Festiva i Cultural de Tragó i compten amb la col·laboració del Departament de Cultura de la Generalitat, d'IDAPA, de l'Institut d'Estudis Ilerdencs i de l'Ajuntament de Peramola.